Per al meu tirant de lletres he tirat mà de Qui més en sabia, del mateix Joan Martorell. I vos he escrit un relat titulat Un vestit de vellut burell, que tracta sobre una colla d'amigues i amics que han preparat un teatret sobre el mateix tirant lo blanc. I després de tot el temps que s'han tingut que dedicar a adaptar-lo, a fer les escenes, a fer el guió i a assajar els diàlegs, ara va i no saben com vestir-se. Vosaltres trobeu que trobaran la manera de representar bé els personatges en la vestimenta que pertoca? O hauran d'abandonar la idea del teatret? Això ho trobareu en el conte que vos he dedicat.